Benvinguts al següent vídeo de WordPress on veurem com s'instal·la una botiga. He fet una instal·lació de WordPress neta per començar de nou. Llavors, primera cosa que haurem de fer seria instal·lar els plugins. Com podeu veure, no tenim absolutament reinstal·lat, només l'editor clàssic, però en aquest cas farem una cosa diferent. Buscarem primer un tema, un theme, per a WooCommerce, que és el plugin que farem servir. Aquest Orfeo l'he vist, m'ha semblat interessant, per tant el que faré serà descarregar-lo. Per si de cas, aquesta pàgina és molt interessant perquè proporciona una demo. Llavors, una vegada que es carrega, faig clic en la demo i puc veure si m'interessa o no m'interessa. Fixeu-vos que a la part de dalt em permet mirar com es veuria per un ordinador, per una tablet, per un mòbil. Val? I després el que tinc aquí és la portada. Puc anar mirant totes les coses que ofereix. A mi m'ha semblat elegant, sobretot. Per tant, i com és gratuïta, doncs mira, directament he decidit descarregar-la. Val? Llavors, una vegada que l'he revisada i m'ha agradat, puc anar a Download i me surt la típica finestra on m'ofereix de tot, li dic que no thank you, val? I ja m'ho deixa descarregar. Descarregaré un arxiu .zip i aquest l'hauré d'extreure i hauré de ficar la carpeta dins els meus arxius de WordPress. Ara ho veurem. Aquí tinc orfeo.zip, descarregaríem, l'extrauríem i aquí tinc tots els arxius que han d'anar a la carpeta de WordPress. Llavors, què hauré de fer? Doncs hauré d'anar a ficar-lo themes. I aquí tenim les tres carpetes dels tres temes que tinc instal·lats. Molt bé, llavors hauré d'agafar el terminal, accedeixo a la carpeta on tinc els arxius, que és descargues, i el que faré serà copiar tot a la carpeta themes. Ja ho tinc aquí, per tant, ja ho podria revisar. Actualitzaríem, aniríem aquí a aparença temes i no surt. Falta canviar el propietari, que no se'ns oblidi mai, a www.data. Val? Llavors ho canvio tot. I una vegada fet, actualitzaré la pàgina. Molt bé, ja ho tinc. Aquí actualitzo pàgina. Molt bé, ja ho tinc. Aquí actualitzo i tampoc surt. Però a baix diu Broken Themes i m'està dient que necessito instal·lar un tema, diríem, pare. No em costa res, li dic que m'ho instal·li i una vegada ja està, ara sí que puc tornar als temes i aquí tinc tant el Hestia, que és el pare, com l'Orfeo, que és el que jo he triat. Li dic Activate i aquest theme té una cosa molt interessant, que és que em permet fer servir una mena de wizard, una mena d'assistent. Li dic que sí i fixeu-vos que em deixa instal·lar fins i tot demos. Una demo de WooCommerce, una demo de e-commerce, que és el que m'interessa a mi, o fins i tot tindria una demo per a una pàgina web de panels solars, una d'un centre veterinari, bueno, de tot. En aquest cas m'interessa la botiga. Li diré import, instal·larà ell mateix el plugin de WooCommerce, amb la qual cosa, mira, això que m'estalvio. Aquest procés triga molt, però jo l'he tallat, ¿vale? Però sí que li costa 2-3 minuts. Molt bé, una vegada que està, doncs ja puc anar a la web. I m'ha muntat una web sencera de botiga, que està molt bé perquè jo d'aquí podré canviar, podré personalitzar, però ja em dona una base feta. Fixeu-vos que m'ha ficat 3 seccions, blog, shop i contact. El blog amb tots els posts, a més ficats d'una manera molt interessant, no? Una a l'esquerra, una a la dreta. Jo crec que està ben fet. La botiga, on podem trobar, doncs, com moltes botigues que ja coneixem, no? A l'esquerra un filtre per preus o per categories, cada producte. Si pico dins d'un producte
doncs tinc la descripció, la possibilitat d'afegir-ho al carril de descripció, fins i tot tinc related products, no? Que serien productes relacionats per una cosa que es diu venda creuada, no? Que tu, aprofitant que compra una cosa, pugui comprar una altra. I la pàgina de contacte, que aquesta la coneixem, però aquest theme porta de curiós que li pot ficar fins i tot el Google Maps a la capçalera, que queda molt xulo. Un formulari i les dades de contacte. Doncs podrem partir d'aquesta pàgina. I la portada, que al final és la primera pàgina que ve el client, doncs té moltes coses que també trobo interessants, no? Es poden destacar productes, es poden ficar opinions, també el contacte. Bueno, diríem que és un tema que és interessant. Llavors partim d'aquí, partim d'una base ja feta. Bueno, doncs una vegada tornem al panell de control, podrem veure que, com ja hem fet l'assistent del theme, el podem tancar, i ara m'ofereix també fer un assistent del mateix WooCommerce, que també m'interessa molt, perquè aquests programes no són fàcils de configurar i per tant si ja tinc una base, doncs millor. Bueno, doncs pregunta al país, vale? No va ficar Espanya però no em deixa, llavors ficaré Spain, val? Perquè en aquest cas tinc el back office en anglès, val? I aquí ja fico l'adreça que jo vulgui, en aquest cas la de l'institut, ficaré Cunit, State, pues ficaré Tarragona, que en aquest cas State vol dir província, i el codi postal. Molt bé, li dic que la moneda és l'euro, i aquí és molt interessant perquè em deixa triar si vull vendre productes físics o digitals o tots dos. Per exemple, si vols vendre un llibre que es poden descarregar, qualsevol producte que tu directament li deixes descarregar-se al client, doncs ho fas i és molt fàcil. Molt bé, mètodes de pagament. Hi ha un parell de plugins que ja m'ofereix, Stripe i PayPal. PayPal és molt bo i molt universal, però se porten moltíssima comissió. I Stripe no el conec, però també suposo que funcionarà bé. I també hi ha maneres de pagament offline. Per exemple, transferència bancària o cash on delivery, que en castellà es diu contra reembolso, és a dir, que una vegada rebut el producte ho pagui el client. Més coses que m'ofereix l'assistent, doncs és el tema de el shipping method, que és la manera d'enviament, val? I de quina manera es cobrarà. Vale? Si cada producte tindrà el seu cost d'enviament o si hi haurà un flat rate, un pagament, una tarifa plana, un pagament pla. Aquí li puc dir. I també tinc això, Spain o altres zones. En aquest cas ho desconfiguraré perquè no m'interessa, només vendré a Espanya. Molt bé, i aquí WooCommerce ens ofereix altres plugins, un per exemple per automatitzar el tema de les impostos, que és interessant, i un altre que és el MailChimp, que és per enviament de correus. Com nosaltres correus no enviem, doncs el desmarco. Molt bé, doncs ja quasi estem. M'ofereix que enviar-me informació, no m'interessa crear productes, m'interessa anar al panell de control, al dashboard. Per tant, clicaré Visit Dashboard i ara entraré a la configuració del WooCommerce. Podeu veure que a l'esquerra m'ha sortit WooCommerce i Products, doncs puc anar a Settings a configurar el WooCommerce. Perdó. Bueno, comencem per les pestanyes. Veieu que hi ha moltes. Doncs general, aquí tinc l'adreça, coses que ja he anat fent, no? Per exemple, aquí vendré a tots els països o només a alguns específics? Doncs mira, ficaré que només vendré a Espanya. En el futur potser vengui més països o el podria afegir-ne més. En aquest cas, vale? I a on enviaré? Pues enviaré als mateixos països on jo estic venent. Val? El tema de taxes, el tema d'impostos i el tema de poder fer servir cupons. Els cupons són molt interessants
per oferir descomptes o, per exemple, per fer devolucions. Si un client me les demana, jo puc fer devolucions amb un cupon. Vale? Continuo. Ara anem a products, als productes. Doncs quina serà la pàgina de la botiga, que aquí em surten diverses, que també podem dir que quan tu instal·les WooCommerce necessites diverses pàgines, en aquest cas s'han creat totes soles. Vale? Més coses, pues la unitat de pes, unitat de dimensions, quilograms i centímetres, en aquest cas, si la gent pot fer reviews, bueno, són coses senzilles i configurables del tema dels productes. Tema d'impostos, molt important. En aquest cas nosaltres haurem de cobrar IVA, normalment. Llavors, vols que el preu inclogui l'IVA o no? En aquest cas, jo sí vull que inclogui l'IVA, el preu. Llavors, picaré que sí. Val? I ara, que es calculi l'impost en base a qui? Al comprador o al venedor. En aquest cas, fixeu-vos on diu Additional Tax Clauses, el que faré serà esborrar aquestes dues. Només ficaré l'IVA per fer-ho més senzill. Molt bé. Penseu que si teníeu diferents productes hauríeu de ficar l'IVA normal, el reduït i el superreduït, però en aquest cas faré només IVA de 21% a tots. Puc fer que els preus incloguin l'IVA i que quan tingui el total l'IVA surti per producte. Molt bé. També tenim un submenú aquí que és el de definir els impostos. Llavors, el que faré servir serà l'IVA. El que faré serà configurar l'IVA. Llavors, en Country Code ficaré ES, que és el codi d'Espanya, i ja no ficaré ni State Code, ni Postcode, ni City, no res. Només el codi d'Espanya. Per què? Perquè l'impost és per a tot el Postcode, ni City, no res. Només el codi d'Espanya. Per què? Perquè l'impost és per a tot l'estat el mateix. Ficaré en shipping, ficaré que sí. Bueno, primer ficaré com a nom IVA i com a rate, com a quantitat, el 21%. I en shipping li dic que sí, perquè els productes que s'envien també l'enviament porta IVA i que en compound no. Guardo els canvis i continuo enviaments. En enviaments, el que dèiem, no? Ja tinc que envio a Espanya i aquí el que podria fer, bueno, vaig a Shipping Options primer, val? I li dic que surti el cost de l'enviament, vale? Que el destí per defecte sigui el del comprador, i ara el que faré serà definir les classes d'enviament. Pes, no? De 0 a 5 quilos tants diners, de 5 a 25, jo què sé, m'ho estic inventant, però normalment les empreses m'ho diferencien per pes. Llavors el que jo puc fer és això, és anar diferenciant i anar a fer diferents classes per pes. Bueno, doncs ficaré aquest, no? Menor de 5, entre 5 i 25 i més de 25. Tampoc perdré molt de temps en això, vale? Però sí que sapigueu que es pot fer. I de fet després, a la dreta que diu Product Count, el que farà serà a cada producte li hauràs de dir el pes, de manera que tu aquí sabràs quants productes tens de cada classe. Molt bé. Doncs una vegada que està, podem continuar. En mètodes de pagament. Això ja ho hem vist abans. Aquí sí que després podríem afegir diferents plugins que existeixen, no? Pues, per exemple, els bancos tenen els seus plugins, diferents que es diuen passarel·les de pau. Val? Després, el tema dels usuaris. Quan una persona fa una compra, s'ha de fer usuària de la pàgina o no. Aquí li estem dient que permetrem fer-se un usuari i permetrem iniciar sessió i que a més
quan se crea un usuari se guardi la mateixa adreça web, la mateixa adreça de correu que la que està associada a la compra. Associada a la compra. I aquí pues, temes de, diríem, d'emmagatzematge de dades personals. Vale? Reviseu i podreu acceptar o denegar. I aquí el tema de política de privacitat, vale? Que aquí teòricament sí que hauríem de consultar algun gestor legal per saber quina és la frase que hauríem de ficar. Vale? I aquí, per quant de temps hem de guardar les dades dels clients. Molt bé. Doncs continuem en el tema d'emails, que com no enviem emails, doncs aquí que sapigueu que hi ha molts emails diferents, diríem són plantilles que s'envien al client segons quin. Quan tu instal·les WooCommerce has de tenir unes pàgines web creades. Vale? En aquest cas, com ho hem fet amb l'assistent del tema, ja s'han creat soles. Vale? Fixeu-vos el cart, el checkout, el My Account, val? I aquí ja t'ho estan demanant. T'estan demanant de les pàgines que has de crear on estan. Torno a dir que com s'han fet soles, no ho hem de fer i ja s'ha fet sol, si no ho hauríem de fer a mà. Molt bé, aquí tenim uns enllaços ràpids a les diferents pàgines del WooCommerce. Una vegada guardat ja ho tenim. Ara el que podem fer és revisar com se configura un producte. Aquí sota de WooCommerce, tenim productes. També, que no se m'oblidi, extensions. WooCommerce té moltes extensions. Llavors, aquí el que podem fer és ampliar totes les coses que fa WooCommerce. Podeu veure que quasi totes són de pagament, però clar, tu una vegada que tens una botiga, doncs moltes vegades voldràs fer més coses, voldràs ampliar, per tant hauràs de comprar. Molt bé, doncs ara sí que podem anar als productes i entrem en el primer, en aquest que diu Handling, editem i podem veure que és una pantalla molt senzilla. Primer podem fer una descripció, tenim com sempre un editor per ficar títols, per ficar el que vulguem, per que quedi interessant, estèticament bé. Molt bé, més coses que podem fer. Doncs aquí, per exemple, podem ficar el preu. I podem ficar també un preu rebaixat. Si vull fer rebaixes, doncs ho faré. Anem a veure com queda. Vaig entrar a la pàgina web de la botiga, i vaig a buscar el producte aquest en el que estaven treballant, el Handlings aquest. Molt bé, doncs està en ordre alfabètic, aquí tenim Handling, podem fer clic. I ara el que faré serà ficar un descompte. Per exemple, doncs, en lloc de 60, doncs 50. Fixeu-vos que tal com ho he configurat, jo li he ficat el preu amb IVA, que és el que li he demanat, però aquí me l'està mostrant sense IVA. Ara ho veurem. Fixeu-vos. Fixeu-vos que abans 49,59, ara 41,32. Tots els preus són sense l'IVA. Llavors, si vull que m'ho mostri amb IVA, ho hauria de configurar. Val? Des de quan i fins a quan. Val? Li dic que el producte porta impostos i dels estàndards, és a dir, l'IVA. Podria ficar comentaris, la imatge del producte i, per exemple, el tema d'inventari. Per inventariar un producte ha de tenir una etiqueta. Aquí m'invento un codi, vale? Un codi de producte, que això ho haurà de fer la mateixa empresa. I, per exemple, vull treballar l'estoc. Vull saber quantes unitats n'hi ha i vull que, a més, quan només quedi una, m'avisi. I, a més, el que li dic és, li puc configurar si vull que el client ho pugui reservar. Molt bé. Aquí, en tema d'enviaments, doncs quanto pesa, tal. I en atributos, doncs,
puc ficar un atribut. Per exemple, en aquest cas, doncs vaig a ficar-li el color. Una xorrada, m'ho invento. Doncs puc ficar color. I ara aquí m'està dient que fiqui, valores separats amb la barra, amb el pipe. Llavors puc ficar, per exemple, vermell, pipe, verd. Molt bé, doncs guardo els atributs i anem a veure com queda. Que no se me n'oblidi mai que una vegada faig canvis, el que he de fer és actualitzar la pàgina, si no, no es veuen. Molt bé, doncs vaig aquí, actualitzo i fixeu-vos que en actualitzar ja me surten que hi ha 5 en stock i a més, a baix doncs no trobo el tema dels colors. Vaig a veure si està en la pantalla d'Additional Information. Aquí està. Aquí està. Pues me mostra la informació que jo l'he configurat. També puc treballar el tema de categories, que també és molt interessant. Per cert, el que dèiem abans. Li puc dir si el producte és virtual i a més si es pot descarregar. I a més puc fer tipus diferents de productes. Molt bé. Com deia, per acabar, tema de categories. Important categoritzar els productes perquè després es puguin buscar ràpid. Si jo vull afegir categories noves, puc fer clic en el menú de categories i aquí puc crear categories noves. Fins i tot puc fer subcategories. En aquest cas, per exemple, imagineu que jo vull ficar una subcategoria, m'ho invento, poso green, tant fa. I en parent category, per exemple, li fico outdoor. Llavors, una vegada que guardo, podreu veure que se m'ha penjat a sota d'outdoor. Llavors, ara, en el producte, quan jo vaig a configurar el producte, em sortirà outdoor i a sota, i amb una mica indentat, el green, per poder triar també. Fixeu-vos que puc fer clic, puc actualitzar i puc veure com ha canviat això en la pàgina web. Una vegada actualitzat a l'esquerra, podeu veure que ja diu Outdoor Green Handling. La resta no ha canviat. Aquí sí que el teniu, bé, veieu? Molt fàcil. I ara, si jo torno a la botiga, a l'esquerra, ja em surt com a categoria per poder filtrar Indoor, Outdoor, Green. I bueno, això és així a grandes rasgos, no? Com funciona WooCommerce. Muchas gracias.